van arreglar. Encara amb l'entrebanc. La venc del Tortosí. Quan desubiques Pas més encara estàs segura, veuràs més avall. Jo una vegada la supervivència ja devia ser encara molt més. Al final què vas tenir d'ell? No tindrà la música prou Sí. Clar, d'entrar per veure'm. Sí, sí. On res bé? Clar, no, és que... Bueno, bé, no l'agafo. No, no hi ha un... Quan estic allà sí que però no